He observat com et movies tota l'estona i m'he adonat que no ets tan fort com em pensava. Només t'hauré de controlar el palmell de la mà que absorbeix l'energia. Dius que m'has observat tota l'estona, però no penses en una cosa molt important. Vegeta, et conec tots els trucs. Et conec massa. Ah, sí? Doncs per què t'ha sorprès tant que en Goku es transformés en superguerrer? Teniu informació basada en els combats que hi va haver abans de la lluita amb en Freezer. No heu de confiar gaire en les xifres i menys en les dels superguerrers. M'agradaria saber si vosaltres, els androides, heu tingut por alguna vegada. Em sentiu? Però com? Un superguerrer? Ostres! En Vegeta es converteix en superguerrer! És extraordinari! Com pot ser que es converteixi en superguerrer? No deu saber que per arribar a ser un superguerrer de l'espai ha de tenir una gran tranquil·litat de ment. Jo ja la tenia. Era pacífic i pur. Bé, purament un dimoni. Volia ser fort, no volia res més, i no vaig parar d'entrenar-me dies i dies.